Festival Waka. És divendres i hi ha sessió de discoteca a partir dels 16 anys. Mentre nois i noies van botellada a l'exterior, els preguntem per què són habituals del local. A mi m'agrada perquè sempre que vaig amb gent, m'ho passo bé, tots molt simpàtics. Després, la música a mi m'agrada perquè posen de tot. Els meus amics que sempre venen aquí, perquè si no, altres discoteques estan molt junts. Jo vinc des que tinc 16, ara tinc 19. I vinc cada cop de setmana, sí. I, bueno, és un lloc molt tranquil, en veritat. Sí que passen coses, però suposo que com totes les discoteques. Algun conflicte ha hagut fora, però el que passa fora de la discoteca és culpa de la gent, no és de la discoteca. Hi ha molta presència policial, el personal de la disco pren mesures, però sovintegen les polèmiques. Sabem totes les notícies i anem amb cuidado ja, però, bueno, de nosaltres, a cap de nosaltres ens ha passat res. El dia que a mi em passi algú fort, jo deixaré de venir aquí. A veure, sí, hi ha alguns conflictes que sí, són reals, entre el racisme, tot això, però algunes vegades també exageren. Jo crec que és perquè volen tancar-la i ja està. O sigui, realment, això no és cada cap de setmana el que passa. I els meus pares, doncs, ven la tele, ven lo que sale, però igualment, els meus pares em deixen venir. Aquest jovent deixa clares tres coses. La discoteca els agrada, a dins se senten segurs i els problemes en general passen fora del local. Però a més, tenen l'aval dels seus pares. Jo considero que salen en las noticias porque es la única discoteca que hay. Entonces, lo bueno y lo malo pasa aquí. Tenen 16 anys i bueno, ara es volen menjar el món, no? I volen passar-ho bé i tal. Que ho faci, però que tingui seny, sobretot. Molts pares i mares opten per recollir-los també a la matinada quan tanquen per estalviar-se en surts. Víctor Prats, Catalán, TV3, Sant Quirze del Vallès.